aixecat mentre escrivia al cap i amb ulls cansats de la cal·ligrafia he vist enllà, damunt d'una tauleta que hi ha al racó del nostre menjador, entre papers i llibres que m'estime, com un ocell de ritme popular, com un gresol, una fotografia de fa 1000 anys o de fa 4 dies. Tu i jo, Isabel, feliços d'un amor i més enllà les sitges del meu poble. La veig sovint i et recorde moltíssim, el cos esvelt com un cànter de nàquera i un breu ocell de tristesa als teus ulls. M'ha ajudat molt de nit mentre escrivia, entre papers i fortuïtes síl·labes, com qui a la nit intenta orientar-se amb mans, amb ulls. Jo t'evoque i et mire aquell instant de l'any 48. Tu vares fer que cregués altre cop i m'has donat la teua companyia, el teu discret silenci, el teu ajut. Aquesta nit t'he mirat novament, et tinc i et veig com et veia el meu cor el dia aquell de la fotografia. Dorms, ara, al llit, i dormen els teus fills. En aquest gran silenci de la casa, jo et vull deixar amant, amats per sempre, un ram convuls de síl·labes de vidre. Al dematí, potser, et floriran entre les mans de timidesa invicta i volaran des d'ell brisa i colomes. Creix el mural de calç i de coets, amb claredats i explosions de mar, per un amor que se'ns endú plegats, secret amor, estendard lluminós, barres de sang sobre un blanc intocable, aquest amor salvatge d'un país que havem creuat estimant-nos moltíssim, des d'Alacant a Castelló, amb els ulls plens d'una llum, una gota de llum. Dic el teu nom en aquest punt mateix. Dic Isabel i canten els canyars, i pels carrers diversos de València passen amants que es besen a la boca, amb molt d'amor, presos per la cintura, atarantats d'un olor de gesmil. Dic el teu nom i amb casta reverència el posaré en un pitxer amb aigua. Dic Isabel i seguisc el camí. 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 Isabel no sols és la gran companyera, la gran companya, és la gran dona que Déu m'ha donat. Ho comença de préstec. Vicent Andrés Estellés ha escrit versos d'amor per a Isabel i per a tots aquells que els necessiten, versos per recitar-los a cau d'orella, per a obrir tots els panys. Ha dit com ningú t'estime, el desitge, t'invente, perquè ho ha dit amb una veu íntima, sincera, clara, directa, i amb la parla de cada dia, la del poble. Te ho ha dit a tu i a mi, a tots els que l'escolten ara i ací. Si l'amor rebentava les venes, si l'amor, si la por, si les penes. Qui no coneix Isabel? És la figura que acompanya a m'abuelo, la dona que acompanya a m'abuelo. És molt important dins de... Si llegeixes a Estellés a m'abuelo tens que conèixer a Isabel. No podien viure l'un sense l'altre. Com dos xiques que no poden viure. Ja no es veia com dos persones adultes moltes vegades, sinó com dues persones que s'estimen des de la infantesa, no? De casa no eixia res, no es publicava res que no haguera llegit abans ma mare. He après de tu a estimar i comprendre. Per tu he cregut, i per tu crec encara. Si jo he pogut escriure tant i emborrar tantes quartilles, ha estat exclusivament per la dona que tinc. Per la meva dona. A la meva dona no sols li dec la inspiració de bons moments, sinó el fet d'haver escrit tant. No era de donar faena i donar disgustos, no. Mentre el deixar és fer el que li donava la gana. No ha conegut els fills quan eren xicotets, perquè els feia passar jo de llarg. Quan ell estava escrivint, passaven de llarg i jugaven ells. Tenia morriña de pare. Aleshores, quan no el veia durant el dia, l'esperava en la llum encesa, intentant no dormir-me, i quan ja sentia que ficava la clau al pany, apagava corrent la llum i feia com que m'havia despertat i li demanava un got d'aigua. Aleshores ella entrava, sentava un poquet allà al llit i xerràvem. I ja després es començava a teclejar la màquina d'escriure això. Sempre ho he dit, com la meva cançó de bressol. I escrivia Vicent sobretot de nit. La nit és el meu regne. Els primers versos als 9 anys i ja eren d'amor, per a una xiqueta amb trenetes. Es fa home sent un proletari de la paraula, treballa al diari Las Provincias i el primer sou és de 20 duros. Estudia periodisme a Madrid.
llits sense descans, com un miner de la lectura i l'escriptura. És que és un misteri de la paraula, bàsicament. És un poeta culte, és un home de cultura, i al mateix temps és un home que té un desig insaciable d'escriure. I el teu nom i el meu nom, escrits en la paret, en aquella paret plena de cors i rúbriques. Quan acabava un poema el lligava en un filet i el tirava al sac. I, de fet, després de la mort d'ell aparegueren molts poemes en el sac este. Poemes d'amor, de sexe, de misèria, de mort, de guerra, de postguerra, de fam, d'una terra, d'un poble, del que veu i del que li passa, des de Ciutat a cau d'orella fins al mural del País Valencià, milers i milers de pàgines de poemes escrits per un poeta de la vida. Per ell, la vida és sexual en tota la seva vibració. El sexe, per a viure'l d'ell en realitat i després escriure-ho. Que és el camí que jo he seguit modestament. El sexe és el sexe. I cantat d'una manera voluptuosa i alhora apassionada. No hi havia a València dos amants com nosaltres. Feroçment ens amaven des del matí a la nit. Tot ho recorde mentre vas estenent la roba. Han passat anys, molts anys. Han passat moltes coses. De sobte encara en plen aquell vent o l'amor i rodolem per terra entre braços i besos. No comprenem l'amor com un costum amable, com un costum pacífic de compliments i teles. Es desperta de sobte com un vell huracà i ens tomba en terra els dos. Ens ajunta, ens empeny. Jo desitjava a voltes un amor educat i en marxa el tocadiscos, negligentment besant-te, ara un muscle, i després el pessó d'una orella. El nostre amor és un amor brusc i salvatge, i tenim l'enyorança amarga de la terra, d'anar a revolcons entre braços i arraps. Què voleu que hi faça? Elementals, ja ho sé. Ignorem el Petrarca, ignorem moltes coses. Les estances de Riba i les rimes de Bécquer. Després, tombats en terra, de qualsevol manera, comprenem que som bàrbars i que això no deu ser, que no estem en l'edat i tot això i allò. Que no estem en l'edat i tot això i allò. No hi havia a València dos amants com nosaltres, car d'amants com nosaltres en són parits ben pocs. Jo no puc pensar en cap altre poeta europeu, ni francès, ni anglès, ni irlandès que tinga la mateixa vitalitat popular que Estellés. Dominic Ion ensenya l'obra d'Estellés als seus alumnes de Cambridge i en cada vers els sorprèn. Ells no sabien que "No m'esgarres les bragues, que m'han costat 20 duros" pot ser un vers descarat d'un poema immediat, real i atrevit. És un plaer, és un goig, perquè veure'ls la reacció, bàsicament com van experimentant la mateixa cosa que jo vaig experimentar fa tants anys, i veure l'expressió com es canvia, no?, quan se n'adonen de la classe de poesia que estan llegint. És que Estellés t'emociona llegir-lo. Estic cada vegada més convençut de que és un poeta de categoria universal. És, sense dubte, el millor poeta valencià del segle XX. És el Pablo Neruda valencià. Animal de records. Lent i trist animal. Ja no vius, sols recordes. Jo penso que el gran pare de la poesia valenciana catalana és Ausiàs Marc. No el gran pare, l'avi. Crec que actualment el pare és Estellés. El pare de tots ara actualment és Estellés. Sí.
Estellés és el mar del segle XX, no? El mateix estil, la mateixa contundència. No he desitjat mai cap cos com el teu. Mai no he sentit un desig com aquest. Totes les paraules que ell escriu, qualsevol persona de poble les pot entendre perfectament. Pràcticament com ningú ha sabut conjugar el llenguatge quotidià, el llenguatge popular, el llenguatge del carrer, amb la cultura poètica que ve des de segles. El del pimentó, això ja va ser gloriós, no sé, fer-li un poema a mitjar-se un tros de pimentó, això ja és... Res no m'agrada tant com enramar-me d'oli cru el pimentó torrat, tallat en tires. Conte llavors, distret, raone amb l'oli cru, amb els productes de la terra. M'agrada molt el pimentó torrat, més no massa torrat que el desgracia, sinó amb aquella carn mollar que té en llevar-li la costra socarrada. L'exposi dins el plat en tongades incitants, l'enrame d'oli cru amb pessic de sal i suque molt de pa, com fan els pobres. En l'oli que té sal hi ha pres un sabor del pimentó torrat. Després, en un pessic del dit gros i el dit índex amb un tros de pa, agafe un tros de pimentó, l'enraire àvidament, eucarísticament, me'l mira en l'aire. De vegades arriba a l'èxtasi, a l'orgasme, cloc el suig i me'l fot. Llegint els versos de l'Estellés podem assaborir el pimentó torrat i arribar a l'èxtasi. Olorem el pa acabat de coure, les flors d'un balcó, l'oli fregit que ix dels bars, el gust d'unes sardines en llauna. Disfrutem del verd dels encisams, dels xicotets plaers de la vida, de tocar una cuixa en la butaca del cine i de veure tota València en flames la nit de Sant Josep. I ens commou perquè enaltix la nostra llengua i ens fa estimar-la. M'he estimat molt la vida, no com a plenitud, cosa total, sinó, posem per cas, com m'agrada la taula. Ara un pessic d'aquesta salsa, i aquest ravenet, aquell all tendre. Què dieu d'aquest just? És sorprenent el fet d'una cirera. M'agrada així la vida. És el poeta del carrer, és el poeta del mercat o del supermercat ara. Recorde que crec haver llegit en Blas de Otero, poeta molt compromès, no? Que deia, escribo hablando. Pues, a Estellés no li fa falta dir això, perquè és tan evident la seva manera d'expressar-se que sobra, vull dir, tota descripció, definició. És el poeta que parla dels secrets del carrer, de les vides que s'amaguen darrere dels portals i pugen i baixen per una escala qualsevol. I la xica que es gita més aviat que mai, i un fred com una mà li puja per les cames, i hi ha un moment que pensa que té el cul més petit, i els veïns que s'han mort tots dos intoxicats l'altre dia, i la mare i la filla no tenen ganes de menjar res i ploren com les rates, i el cosí i la suïssa que dormen brutalment, i el canelobre encès, el cobertor encès, els llençols encesos, i tot el pis encès, els nobles cavallers enterrats en els claustres, mentrestant la portera va pixant per l'escala, i el marit no pot més, i la dona del metge se'n va i agafa el metge i li diu, fill de puta, i se'l fica entre cames i tot es pega foc, i la nena que plora sola a la porteria, i les inscripcions obscenes als comuns i el crani rebotant per tots els escalons. Home compromès que estima el poble i cada racó de la seva terra. Amic i company de Joan Fuster i Sanchis Guarner, la Santíssima Trinitat, els deien. I és un poeta que té un gran amor per una ciutat, València. Perquè València no m'està bé que ho diga, però l'estime molt, l'estime moltíssim. A mi que ningú toca València, que ningú toca Castelló i que ningú toca Alacant. Pense que ha arribat l'hora del teu cant a València. Temies el moment. Confessa-ho. Temies el moment del teu cant a València. La volies cantar sense solemnitat, sense mediterrani, sense grecs ni llatins, sense picapedrers i sense obra de mort. La volies cantar d'una manera humil, amb castedat i dia. Veies el cant créixer. Lentament el miraves créixer com un crepuscle. Arribava la nit, escrivies el cant.
La poesia d'Estellés va ser, diria, com una alenada d'aire fresc, no? De dir, és possible cantar al nostre país, a la nostra llengua, a la nostra terra, amb una poesia viva, directa, no? I és possible fer-ho tots col·lectivament, no? Que és un poc que parlava Estellés, no? Comprometre, ser un més, no? Un entretants, no? Un entretants com esperen i callen. Un entretants. Un entretants com esperen. Treballen. Un entretants. Aquell sol matiner, les torres de Serrans, amb aquell breu color inicial de geranis. Veus, des del menjador, per la finestra oberta, Benimaclet ací, enllà veus Alboraya. Escoltes des del llit les sirenes del port. Enllà veus Alboraya, escoltes des del llit les sirenes del port. La canta a base d'expressar les vivències de la vida quotidiana. Aquella nit que buscàrem un metge a deshora, el carrer de Sant Vicent, aquella lleteria, les campanes de la Seu. Temps de records. Et pense, et recorde, t'invente. M'agradaria escriure la Guia de València. I el llibre Meravelles, en el fons, és un viatge per tota València, pels carrers del centre de València, un viatge enamorat. T'agradaven els ponts, els vells ponts sobre el riu, els ponts vells i solemnes. T'agradava assistir des d'ells a l'espectacle gratuït del crepuscle. El fa veure la ciutat amb uns altres ulls, uns ulls generalment més amables, que fa que la vulguem més. El poema este que simplement són carrers, noms de carrers de València, això és impressionant, com en una enumeració dels carrers de València és una poesia. Això és preciós. El portal de Valldigna, Porxeig, Soguers, Navellos, Querol, Reina Cristina, Mayans i Císcar, Temple, Ponts de la Trinitat, del Real, de la Mar, d'Aragó, dels Serrans, de Sant Josep, de l'Àngel i l'avenida del Doncel Luis Felipe García Sanchiz. És el país, per exemple, on treballa, on escric, on pateix, on visc, on vull i tal, on estime, on dona besos i això. I així estic. Així em pariren i així estic. Així em pariren i així estic. I com que em passen certes coses, així les cante, així les dic, així em pariren, així estic. Així treballe i done besos, així agonitze i així em ric. Ara escriuria un nom de pedra i foc, que està rapant-me el cor, un vell nom, Burxassot. Aquest és un dels poemes que el meu avi va dedicar al seu poble, el poble on va néixer i que encara avui en dia vivim nosaltres, la seva família. Vicent Andrés Estellés naix en este carrer de Burxassot el 4 de setembre de 1924, fill de família pobra, més que humil i modesta, pobra. El camp de Burxassot i el camp de Borbotó, el secà de Paterna i el secà de Godella, i els cementeris blancs i els ratxolars vermells, i el tren que va a Paterna i el que ve de Paterna. En aquest escenari d'Olta van transcorrer molt dels versos del meu avi, mentre que venia i tornava de València amb el tren. Viu la guerra i la postguerra. Sap del que parla quan descriu la fam i la misèria. És que hem passat moltíssima fam els valencians, No ho pensem massa, però hem passat quilos de fam, quilos i més quilos de fam. Hi ha la fam, la precarietat, com hi ha els sermons, hi ha el pecat i les notes de societat. Tu series forner com ho foren els teus, i al costat del teu pare aprengueres l'ofici, nit a nit, dia a dia. I ara en tens enyorança, una amarga enyorança per a tota la vida. Et creua el pit de banda a banda amb aquell ràpid senyal de ganiveta que no pots oblidar. Allò que més t'agrada, d'on et venen els versos, els arraps en la carn, aquells dies salvatges quan entraves els feixos de pinassa en el forn. El forn marca la vida de la família Estellés. Nadalet, el iaio de Vicent, mor d'un tir d'escopeta a la boca d'un forn. Li dispara el seu germanastre.
Però la mort està ahí, amb la vida, i a Vicent un dia li sacseja l'ànima per a sempre, quan troba morta la seva filla. Tenia 3 mesos. I jo vaig entrar en la vida d'adult amb una filleta morta en els braços. Jo tinc una mort petita, meua i meua només. Jo tinc una mort petita que treu els peus de bolquers. Només tinc la meva mort i no necessito més. Ella és la meva ama i és l'ama del corral del carrer, del llibrer i la parra i el flor del taronxer. Són els versos més simples i més sentits que he escrit en la meva llarga vida. Que us el tingui a dintre jo. És algo que no he conegut. Que ell mos ha transmès a través d'un vers, però que no ho he conegut. És algo que tinc jo dintre. I després de tot, l'amor. Quina sort! Coll de figa i morro tort. Després de tot la mort, quina sort, coll de figa i morro tort, no? Això me digué per sacristán en Madrid que li ho traduïra i jo dic, pues no sé si podré, no? Entonces jo el que penso és que ell tenia unes expressions molt populars, no? I sin embargo sobre això construïa una gran poesia, no? Pues li farem un homenatge. El cantautor Paco Muñoz conserva a sa casa de Real un íntim univers estellesià. Els discos amb els seus poemes, els seus llibres, quadres, l'última foto que li feren en vida a Vicent i esta rosa de paper. Però com una consigna circula secretament de mà en mà per tot el poble una rosa de paper. D'ell recorden els amics que era un poreguita, que sempre estava fotut, que patia molt, perquè havia estat molt malalt, però no poden oblidar el seu sentit de l'humor i com s'enjugassava amb les dones i amb la vida. Estava fent-se poqueta nit. Diu, a mi és que m'agrada pixar al ras. Diu, perquè com pixava quan era xiquet, això és una alegria, això no sé què. Bueno, ell diguent-se coses, se n'anaria a pixar vora un marge, i això se m'ha quedat molt gravat, que quan antes de començar a pixar es va girar, diu, Paco, vine i pixa també tu. Com si convidara, jo que sé, un whisky o alguna cosa. La dona va desaparèixer, va entrar en la cuina i en el moment que va tancar la porta darrere seva, Estelles me diu, a Anglaterra les ties duen minifalda i clar, el canvi va ser tan brusc que és que no sabia on ficar-me, no? I sí, la majoria, sí, és que ho celebre molt per tu, quin agost, quin goig que me faixa. Ixe desig, ixe desgavell de passions, el retrata el pintor de Benimodo, Rafael Armengol. Pimentons i tomàquets, sexe masculí i femení, alegories de pintura i de vers de 2 amics i veïns. Així l'has pintat en pimentons? En pimentons, exactament. I així el tenim en tomàquets. Envoltat de tomàquets. Són sí, com a 2 al·legories. 2 al·legories perquè l'Estellés, la mort, el sexe, és una constant en ell, no? I per això vaig agarrar els elements de la tomaca i el pimentó com a símbols de l'erotisme que té el Vicent entre les Estellers. És Benimodo l'altre poble de l'Estellers. Ací troba refugi i estima en un moment complicat de la seva vida. Ací encara el recorden llegint assegut a la font de la plaça. Quim, don José, lleveu-vos del llit. Ha arribat el dematí. Roseta, rosa bonica. Sònia, coet amb ocult estopí. Jo era la Roseta bonica. Avui ja no tan Roseta, i Sònia és la meva germana. I este és el poema de Sant Andrés en l'any 1983. La meva germana tenia 15 anys i jo 21. Benimodo, lluminós i tranquil, petit, blanc de calç damunt del fang. Poble fruiter, on abans plantaves el forment. Era secà, avui sembla miracle intacte i vell. Tot de taronxers i d'altres fruiters hi és. Este és el poble que troba a Estellers, un poble amagat en la ribera, on tingué l'oportunitat d'expressar tot allò que ell portava dins. Campanes del meu poble, campanes, campanes, damunt dels sors de taronges, d'albercocs o de magranes. Jo de Vicent, el que recorde, era molt petita i els estius el trauré la mecedora a la porta del carrer mentre nosaltres, Isabel i jo, jugàvem a la corda. No té més remei que escriure perquè així se sent lliure.
i ho fa fins al final de la seva vida. Vicent Andrés Estellés mor el 27 de març de 1993 i Xanit, el seu amic i germà Ovidi Montllor, fa un recital a Castalla i allí rep la notícia. Havíem previst un parell de cançons, ja que vostès eren tan amables. No estic massa en condicions de cantar. Intentarem cantar-ho m'aclame a tu. M'aclame a tu, mare de terra sol. Arrapa els teus genolls amb ungles brutes. Invoca un home secreta consigo. Mare de pols, segresta d'esperança. Mentre el gran foc vol la ferocitat, segueix camins, segueix foscos camins, m'agafa en bosque més estimat i cartelló del matí. Seràs la fe i la medalla oculta, seràs l'amor i la ferocitat, seràs la clau que obre tots els espais, seràs la llum il·limitada, seràs com fil on l'aurora comença, seràs forment, escala il·luminada. El fill del forner que feia versos ho havia deixat tot escrit, fins i tot com havia de ser el seu soterrar. En el cementeri de Burjassot se sentiren estos versos. Em posareu entre les mans la creu d'aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa i por. Tanqueu el taüt que no vull que em vegin. A l'hora justa vull que a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i se li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos, més cultament encara el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Més cultament encara el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres. Li posaren les ulleres i segur que dins del taüt Estellés va pensar: estic com en unes vacances, però tot i de vacances el poeta continua escrivint i els que l'estimen continuen escoltant la seva veu. Als 3 mesos de morir vaig demanar-li a ma mare permís per ordenar una mica els papers, encara que ell tenia el seu ordre. I agarra i veig un que ficava, diu: què fas furgant en els meus papers? Que ja sóc mort? Tu qui eres? Clar, això el vaig llançar per l'aire, dic, això, dic, no pot ser, dic, és que continua viu. Continua viu un home bo, compromès, que s'embrutava les mans quan escrivia. Un poeta que, amb els seus versos de vida, ens ha ensenyat a estimar, a desitjar, a inventar, i ens ha ajudat a assumir la veu d'un poble. No t'han parit per a dormir, et pariren per a vetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble, i és un silenci. Perquè allò que va és la consciència de no ser res si no s'és poble.